Els indicadors epidemiològics de Terrassa segueixen millorant. En poc més de dues setmanes, el risc de rebrot a la ciutat ha passat d'estar per sobre dels 1.000 punts als 296 actuals, un índex que se situa ara a un nivell lleugerament inferior a la mitjana catalana, que és de 300 punts. També segueix a la baixa la pressió hospitalària dels dos centres sanitaris de la ciutat. Si bé el passat divendres entre Mútua i el Consorci atenien un total de 92 pacients de Covid, actualment en són 80, fet que suposa un descens de 12 malalts durant el cap de setmana. D'entre els ingressats, 13 estan a la UCI, 7 menys que a principis d'agost. El ritme de contagis a Terrassa es va desaccelerant i els positius acumulats des de l'inici de la pandèmia ja superen els 26.000 casos. Pel que fa al nombre de defuncions, es manté intacte des del dia 6 d'agost, amb 550 víctimes mortals causades pel coronavirus. El punt de vacunació massiva sense cita prèvia habilitat al Centre Cívic Montserrat Roig ha servit per incrementar el percentatge de vacunació, malgrat trobar-nos en període vacacional. A dia d'avui ja són més de 158.000 els ciutadans que han rebut la primera dosi, una xifra que ha augmentat en gairebé 2.000 durant el cap de setmana. D'altra banda, unes 136.000 persones ja tenen la pauta completa de vacunació. Això significa que a prop d'un 62% de la població terrassenca ja estaria immunitzada contra la malaltia.